Hola, em dic Núria, tinc 9 anys i sóc exaspirant a Masterchef Junior 5. Per mi la higiene corporal és tenir cura del nostre cos, perquè si no el cuidem podem tenir malalties, fongs en els peus, càries i llagues, o coses desagradables, que oloris malament i la gent no vulgui estar amb tu. La meva experiència negativa és que em va sortir una càries, però que em feia molt mal. Es veu que no em rentava gaire bé les dents. Voleu que us digui algunes de les coses que faig jo? Jo em dutxo 3 o 4 vegades a la setmana, per així olorar millor i que la gent se senti a gust amb mi i jo amb ells. I també em rento les dents després d'esmorzar, després de dinar i després de sopar. Un consell que em va dir la meva iaia és: si vas a casa d'algun amic o d'un cosí, li demanes la pasta i t'ho poses en el dit i el dit fa de raspall. Heu de cuidar bé del vostre cos, perquè només teniu un, i si no el cuideu bé, us quedareu sense.